Bueno, se n'han vingut fins a un d'aquests stands també tradicionals i que porten molts anys participant en aquesta fira Replus. Alicia i Juan, què tal esteu? Molt bé, assistem. Encantats d'estar així a la fira donant servici a tots els que venen a veure'ns. Molta feina aquests dies o què? Molta. La veritat és que n'hi ha molta afluència de gent, entrem molt a preguntar, la veritat és que sí. Tenim un dia i mig de fira, estem quasi a la meitat. Com ha anat fins ara? Bueno, tenim molts contactes, que és el que es tracta les fires, que vinguin a veure, que coneguin el producte i, bueno, fas contactes i després ja passa la fira i ja veurem els resultats. Conteu-nos, a veure, què tenim així exposat? Ara mateix, què podem trobar en aquesta exposició, Juan? Bueno, en aquesta exposició, el que vinga a veure'ns, pues es trobarà el que és la finestra del futur. Tenim una finestra que genera energia directament, la tenim ahí, que la podeu veure, que el que fa és que té un sistema que te la poses i ella mateixa va generant energia. Tot el món, avui estem ja molt mentalitzats en el canvi climàtic i tot el món volem ahorrar i estalviar energia perquè cada volta sigui tot més sostenible. Nosaltres tenim una finestra que, a banda que és molt aislant, també ella mateixa autogenera electricitat. Això és el que ve d'ací no res. Igual que els cotxes elèctrics, ja està la finestra elèctrica que genera energia. La puc posar el que vull, que la tenim així. Tecnologia apunta. Ara s'arrimarem a ella. Aquestes són les novetats, no? Però també tenim coses més tradicionals o com? Sí, tenim des de la finestra normal per una vivenda normal, com per un xalet, com per... També tenim una finestra que és també novetat en fira, que és la hoja oculta, que fulla oculta en valencià seria, que el que fa és que tu per fora veus sol el vidre. Estèticament, els arquitectes cada volta volen més veure vidre, veure claritat, que les vivendes s'autoalimenten de la llum, que no tinguis que encendre la llum de dins. O sigui, cada volta va tot enfocat en aquesta línia. Molta tecnologia, innovació i sobretot mirant al futur. Exacte, n'hi ha que estar allà puntero, sempre. Anem a veure, aquesta finestra que és, com has dit tu, s'autoalimenta? És una finestra, la finestra del futur, que ella genera energia. Anem a veure, que la tenim així davant. A veure, aquesta seria la finestra del futur. A veure, compta'm, què té aquesta finestra? Ella té així dins el que és la placa fotovoltaica, que el que ens fa és que quan, evidentment, així està de mostra i no està funcionant, però quan està en el carrer instal·lada en la vivenda, el que fa és que està generant 9 watts per hora. I perquè es pugui acumular-te baix unes bateries, que aquestes són xicotetes perquè són per la fira, i ella va el que és almacenant l'energia, perquè tu per la nit, quan vas al teu dormitori, pues enxufes la llum i no tens que gastar electricitat. Això és el que ve d'ací molt poquet. Ja està introduint-se, ja. Estem veient que la tecnologia aplica fins en les finestres, Curiós, Coses que estem descobrint en la fira. En la fira està que és molt gran i és molt important. Per mi, la millor fira de tota la comarca. Però el que volia dir és que, independentment de que genera energia, també busquem que no se'n vagi a la nostra calefacció. Les finestres tenen un vidre especial que no deixen que s'escape la calefacció de la vivenda. I també té un altre vidre que el que fa és que no ens entra la calor del carrer. En estiu sabeu que quan fa calor la vivenda es posa molt, molt calenta. Sí, escalfa molt. Nosaltres el que fem és que en aquest vidre no ens entra la calor. Entonces, a la mateixa volta estem estalviant energia perquè com no entra la calor no ens fa falta l'aire condicionat que estigui tant de rato. Eixa és la forma d'ahorrar. Sí, afortunadament hi ha molta gent que està calfant-se el cap perquè això cada volta funcioni millor. Una finestra d'avui en dia no té res que veure una finestra de fa 10 anys. Afortunadament va evolucionant buscant l'economia de la gent i també buscant el que tu estiguis en casa confortable, que no tinguis que gastar massa diners en generar energia. Tenim tot el que necessitem per a canviar les finestres. Jo que pensava que canviar les finestres simplement era canviar-la i posar una nova i sense més. I podem tindre les finestres que ahorren energia i que ens fan ahorrar des de calefacció fins a aire condicionat, no? Tot. Per això es diu vidre intel·ligent, perquè és per estiu i per hivern. En estiu ens fa ahorrar el que és l'aire condicionat, conforme dius tu, i en hivern la calefacció. Al final tot són números. També es diu que és la finestra que es paga soles, perquè cada any vas estalviant i arriba un moment que el gasto que has fet es repercutix. Efectivament, és així, perquè el que el gastes per un costat ho ahorres per un altre.
Bueno, Juan, Alicia, que se me ha quedado per ahí darrere. Moltíssimes gràcies, que tingueu molt bona fira. Ahí teniu una altra companyera, com li diuen? Anna. Anna, vine, Anna, tu també així. Esteu estres així avui treballant, així que hi siguin tots en la tele. Que tingueu molt bona fira. Moltes gràcies per venir. Disfruteu d'ella. Gràcies. I també que tingueu un ratet lliure per anar a pegar una volteta, no? Però que són benvinguts, és que vinguin a vindre a veure el que tenim així. No, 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 val la pena, val la pena, perquè van a descobrir coses que, bueno, que jo les desconeixia, i segur que vostès que estan en casa també. Així que si estan pensant en canviar-se les finestres, informe-se millor antes de comprar qualsevol finestra. Sí, senyor. Moltes gràcies per vindre i continuem treballant. Un plaer, que tingueu bona fira. Ja ho saben, si volen canviar-se les finestres, pregunten i informe-se, perquè tenen coses impressionants.